Bon vespre. Benvinguts a aquesta trobada anual de la revista Ressò. En primer lloc farem la xerrada amb Adrià Soldevila i posteriorment procedirem al lliurament de Premis La Falç. Gràcies per haver vingut. Cedeixo la paraula al director de la revista Ressò, Albert Puig. Bon vespre a tothom. Gràcies per acompanyar-nos en aquest acte que pretén un cop més ser el punt de trobada entre la nostra revista i tots aquells actors que la fan possible, lectors, redactors, col·laboradors, entitats. També és un dia important perquè ens agrada molt atorgar els Premis La Falç i reconèixer la tasca que fan moltes persones pel bé de Santa Coloma. Aquest ha sigut un any molt significatiu per la nostra revista, ja que hem celebrat l'edició del número 500 de Ressò. No és una xifra petita. Cada cop costa més trobar publicacions com la nostra, independents, compromeses i amb força gent animada a col·laborar perquè tiri endavant. És per tot això que m'agradaria tornar a donar les gràcies a tothom que ha fet possible arribar a aquesta xifra. El Consell de Redacció, els col·laboradors, els subscriptors, els lectors en general, els anunciants i les administracions públiques, Ajuntament, Generalitat, aquest any també Diputació, que ens donen suport. Se'ls ha d'empaitar, però al final ens ajuden. Tots plegats hi posem, o hi hem posat, el granet de sorra de la mida que podem perquè aquest petit miracle que és el Ressò continuï. Un cop més, moltes gràcies. Si us ho mereixen, s'ho mereixen. Ja fa molts anys que aprofitem aquest acte per convidar alguna persona interessant que ens expliqui de primera mà la seva experiència o opinió sobre temes d'actualitat. Durant molts anys hem centrat aquestes intervencions en el tema polític, però darrerament ens agrada més obrir altres vessants que també creiem interessants. Tanmateix, això no vol dir que ens oblidem del tot de la situació que vivim. La nostra revista continua portant un llaç groc a la capçalera de cada pàgina perquè creiem que encara no ha arribat el moment de poder-lo treure. Hem de seguir endavant, però no podem oblidar on som ni d'on venim. Aquest any, l'atzar ha volgut que entrem en una gran contradicció, perquè us volem oferir una xerrada on posem de valor la informació veraç, treballada, contrastada, i ho fem el Dia dels Innocents, que és el dia més antiperiodístic de l'any. Però vaja, això de confrontar realitats al Ressò també ens agrada. Tenim el plaer de comptar amb la presència d'un periodista que en els últims anys ha excel·lit en allò que en diem periodisme d'investigació, és a dir, en buscar, documentar, contrastar i publicar veritats ocultes i que massa vegades resulten incòmodes. L'Adrià Soldevila, amb els periodistes Siquer Rodríguez i Sergi Escudero, condueixen el programa de ràdio Què t'hi jugues de l'emissora SER Catalunya. I són ells qui van destapar el cas mediàtic conegut com a Barçagate. El seu ampli reportatge, també premiat per la revista Panenka com a millor peça periodística del 2020, va destapar l'escàndol de la directiva de Josep Maria Bartomeu, que va contractar una empresa que creava continguts digitals que tenien com a objectiu difamar persones no afins als seus interessos, entre els quals s'incloïen jugadors, com ara Gerard Piqué i moltíssima gent. Aquestes accions es van fer, a més, saltant-se tots els filtres econòmics i legals del Club Blaugrana. El treball dels tres periodistes ja va obtenir també el Premi al millor treball de recerca periodístic de l'any a la categoria de mitjans d'àmbit nacional, que atorga el grup de periodistes Ramon Bernils, i també va rebre el 8è Premi Josep Maria Planes de periodisme de recerca. Hem de dir que havíem previst i anunciat aquest acte d'avui amb l'Adrià i amb un altre periodista, l'Albert Llimós, que és el responsable d'investigació del diari Ara. Però aquest ditxós virus estomacal que està fent estralles aquestes setmanes ha fet impossible que l'Albert ens acompanyi aquest vespre. Ell mateix ens ha transmès les seves disculpes perquè les fem públiques aquí, així que sense allargar-nos més anirem per començar. Tenim moltes ganes d'escoltar a l'Adrià Soldevila per saber com s'ho fa per aconseguir aquestes informacions i per això demano que pugi a l'escenari juntament amb el coordinador editorial del Ressò, Francesc Solà. Moltes gràcies. Gràcies. Bona nit, Adrià. Merci per ser-hi. A vosaltres per convidar-me, és tot un honor. Molt bé, una mà de premis, ja veieu que, sobretot per aquest tema que van destapar juntament amb els seus companys, uns premis per una feina a vegades potser poc agraïda, perquè quan surt l'exclusiva i tothom en parla se'n sent molt de soroll, però darrere hi ha molts dies, moltes setmanes, moltes hores, mesos de feina fosca, de feina que no es veu a la trinxera. Explica'ns una mica com és aquest dia a dia. Sí, a veure, jo crec que el periodisme
ha de portar intrínsec la investigació. És a dir, el periodisme d'investigació, per mi, no és un periodisme diferent, és un periodisme tal com ha de ser, que és el periodisme de preguntar, repreguntar i tornar a preguntar, rebuscar entre el que no es vol que sigui conegut. De fet, hi ha una frase d'en Ramon Besa, que és per mi un dels grans mestres del periodisme d'aquest país, que diu: fer periodisme és explicar aquelles coses que els protagonistes d'aquelles coses no volen que expliquis. Això és bàsicament el periodisme. A mi m'agrada molt primer escoltar en Ramon Besa, després aplicar les seves frases, perquè és tot un mestre i és precisament una de les persones que em va empènyer als inicis a començar a fer periodisme i a començar a fer periodisme d'investigació, que és el que deies ara mateix, que és una tasca molt poc agraïda fins que veus que no ho és tant. És a dir, a tot us sembla inicialment que no és agraïda, perquè les persones afectades exerceixen molta pressió sobre tu, però després veus que els companys, sobretot els companys periodistes, sí que la valoren, el teu entorn la valora molt, també et fa molt costat a l'hora de donar-te suport quan reps insults, quan reps amenaces, quan reps molta pressió externa, i al final ho acabes valorant al cap del temps i dius, en el fons potser sí que és agraït fer aquesta feina, perquè a més és una feina que no sé si dir-ho neteja, però sí que va més o menys per aquí, neteja la societat de toxicitat. I jo crec que és veritat que els principis, els primers mesos d'investigar un afer no és gens agraït perquè et topes amb moltes parets, perquè et topes amb inconvenients, perquè ningú vol que facis les preguntes que vols fer, ningú vol que descobreixis el que estàs preguntant, però després, a mesura que vas estirant del fil, a mesura que vas parlant amb gent, a mesura que vas sortint coses, allò et va, almenys en el meu cas, et va motivant, et va generant adrenalina i et va generant satisfacció pel que al final puguis arribar a treure la informació que vols treure, que això passa un 1% de les vegades. No acostuma a passar això. De què puguis treure, de què hagis arribat al final i el puguis explicar, oi? Sí, habitualment et topes amb parets i parets i parets i parets o t'acabes cansant d'una investigació o al final veus que és impossible. Veus que no pots arribar allà on vols arribar perquè hi ha masses filtres o perquè està molt ben cuidada aquella informació que la gent no vol que destapis, però tu sí que vols destapar, està massa ben cuidada i no pots arribar-hi. Al final ho deixes estar. Però sí, jo et diria que no arribaria ni a l'1% potser, perquè tu al llarg de l'any inicies. No et dic que hi ha investigacions perquè tu no saps en el fons que allò acaba sent una investigació fins que ja t'hi estàs molt posat, però potser fas una pregunta sobre un tema concret i aquella pregunta no arriba a bon port i ja ho deixes estar. Llavors aquella és una investigació inicial que ja no acaba sent investigació. I al final el que arribes fins al final de tot i pots arribar a publicar és mínim. També deu ser mínim el percentatge de periodistes que us podeu permetre fer aquesta feina, perquè aquí necessites sí o sí que el mitjà hi cregui profundament, perquè la majoria de periodistes tenen una obligació, una necessitat de publicar cada dia la seva crònica, la seva peça, la seva entrevista. La gran majoria de periodistes. Aquí tenim la mala fortuna de no poder comptar amb l'Albert Llimós, perquè ell ens explicaria com s'ho va fer, com va arribar a convèncer el diari Ara per obrir un departament d'investigació, perquè ell es dedicava al món de l'esport, l'Ara no tenia un departament d'investigació, i ell va batallar perquè fos possible, i el diari Ara té un departament d'investigació collonut, ara amb l'Albert Llimós al capdavant, que treu temes espectaculars, que s'hi pot dedicar hores i hores i hores, i per mi és una gran enveja sana poder tenir aquest departament. Evidentment a la ràdio, a la SER on jo estic, no existeix aquest departament, jo estic integrat al departament d'esports, estic integrat a la secció Barça del departament d'esports, sí que és veritat que toco altres àmbits del món de l'esport, però el meu dia a dia és un dia a dia Barça, i a més és un dia a dia de dia a dia, és a dir, d'explicar notícies cada dia, tant el programa nostre de Catalunya, que és el Que t'hi jugues, com altres programes d'Espanya que em demanen també que entri a explicar un minut i mig o 2 minuts la informació que tinguem des de Barcelona. Llavors, clar, el tema d'investigació és el que m'atrau més, el que em genera més satisfacció a nivell periodístic, però el que hi pots dedicar menys temps. El que sí que és veritat és que si tu tens la voluntat de fer-ho, no és una obligació, però és una voluntat, i en aquest cas jo la tinc, doncs és dedicar-hi moltes més hores de les que et pertocarien a fer més recerca, a fer més investigació i abandonar temes del dia a dia per poder-los afrontar. Tinc la gran sort que tant en Jordi Martí, que és el cap d'esports,
com en Sique Rodríguez, que és el director del programa, és qui va batallar per fitxar-me a la ràdio, doncs em donen aquesta llibertat i hi ha moltes vegades que durant la setmana, doncs mira, si estàs en un tema del que sigui, doncs no participis al programa del dilluns, ni del dimarts ni del dimecres. Si el dijous poses alguna cosa, doncs aquests 3 dies estan ben aprofitats. Tu pots permetre això, no? Sí, no sempre, evidentment, perquè hi ha moltes coses d'actualitat. La Superliga, per exemple, l'altre dia ens va rebentar el tema de la Superliga el dijous amb la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea i vam estar 2 dies que no podíem fer altra cosa que allò. Llavors, si tens alguna cosa entre mans, l'has d'aturar mentre l'actualitat no t'ho permeti, l'has d'aturar. O sigui, vas fent canvis de barret. Un dia vas a la sala de premsa del Barça com a periodista de batalla, per entendre'ns, i quan arribes a la redacció et poses a rascar a vegades per trobar situacions que segurament moltes no són còmodes, no? O sigui, anar a una roda de premsa i escriure la crònica és la mar d'agraït, fer preguntes incòmodes, posar la gent entre l'espasa i la paret, sapiguent que allò pot arribar a un mitjà de comunicació amb la repercussió que això tindrà, segur que has tingut situacions violentes, no físicament, però... A mi és el que m'agrada més, no tenir situacions violentes, no vull dir això, em refereixo, m'agrada molt més això, fer preguntes incòmodes i veure com reacciona l'altra persona també sota una pregunta incòmoda, que no pas anar-te'n a veure l'entrenament del Barça. És que a mi això em sembla avorridíssim. Bueno, ho he de fer i ho faig encantat, Però és veritat que el que m'agrada més i el que m'ho passo millor és amb la investigació. Que és veritat que quan fas preguntes incòmodes tu ja generes barreres i al generar barreres el que pot arribar a passar és que cremis fonts d'informació. I això és bastant dolent pel periodista, cremar fonts d'informació. Hi ha algunes fonts que havien sigut fonts en una època concreta del barcelonisme que ara estem en una altra època i aquelles fonts estan cremadíssimes perquè, evidentment, ha tret el cas Barçagate i s'han cremat una sèrie de fonts que podrien seguir sent útils però que ja no poden ser. No hi pots comptar. Perquè tu quan entres a la sala de premsa per anar a la presentació d'un jugador, com notes mirades... No, la gent és molt educada i molt agradable i això no passa. No tothom deu ser tan educat. Segur que has tingut trucades que d'educades no ho són gens. Sí, he tingut... Mira, hòstia, ara explicaré una cosa que un dels protagonistes està assegut aquí davant, que és el president Torra. A mi em van fer fora d'una feina per explicar una notícia sobre el president Torra, que afectava el president Torra, del món de l'esport. I em van fer fora una notícia que era real. I segur que farà que sí amb el cap. L'últim partit d'Andrés Iniesta com a jugador del Barça va ser al Camp Nou contra la Real Societat. Aquell dia va estar present el president Torra per primera vegada com a president de la Generalitat. Aquell dia el president Torra va seure en una cadira que no era la cadira presidencial del Camp Nou. La van seure al costat, en una cadira al costat de Bartomeu. Qui va seure en aquella cadira va ser precisament Bartomeu, el president del Barça. Aquell dia se'n va donar, no me'n recordo qui, amb una fotografia i la van publicar. I van dir, ostres, el president Torra no està assegut a la cadira presidencial, cosa que no passa des que s'asseu un president de la Generalitat a la llotja del Camp del Barça. I no parlo només del Camp Nou, sinó també de les Corts, inclús del carrer Indústria. A partir del 1908, que va ser quan Joan Gamper va agafar la presidència del Barça per primera vegada, allà va començar a convidar polítics de la Lliga Regionalista en aquell moment, es va vincular amb el catalanisme i a partir d'allà van començar a seure polítics a la llotja del Camp del Barça. Des del moment en què comencen a seure polítics amb càrrec superior al president del Barça, s'asseuen a la cadira presidencial. No hi ha res escrit, és un pacte no escrit. Allà s'asseia sempre el president. Què va passar? Que va haver-hi una polèmica enorme auspiciada per Ciutadans, amb els articles famosos del president Torra parlant del català i del castellà, i en aquell moment el president Bartomeu tenia un assessor que era el bombero piròmano, que era Jaume Masferrer, que era l'assessor de Bartomeu. L'assessor de Bartomeu es posava en tots els fregats. Intentava intervenir a protocol, a comunicació, a màrqueting, es posava a tot arreu. Va ser el responsable del Barçagate, precisament, el Jaume Masferrer. Doncs aquell dia el Jaume Masferrer va recomanar a Pere Lluc, que era el cap de protocol del Barça, que va acabar plegant per discussions amb Masferrer, li va recomanar que el president Torra no s'assegués a la cadira presidencial perquè hi havia molta polèmica política sobre aquest tema i asseure a la cadira presidencial significava posicionar-se políticament a favor del president Torra. Per tant, no s'havia de seure a la cadira presidencial, trencant amb tota una tradició més que centenària. Allò se'n va donar, ara no me'n recordo qui,
L'endemà, Bartomeu, després de la polèmica, va fer una entrevista a la Mònica Terribas a Catalunya Ràdio i Bartomeu aquella entrevista va mentir. Va dir públicament que en junta directiva s'havia canviat el protocol de la llotja del Barça i es deia, s'havia acordat amb tota la junta directiva, que allà, a la cadira presidencial, només s'hi seuria a partir d'ara el president del Barça, sempre. Vingués qui vingués. En cap moment això es va parlar en junta directiva, no es va canviar cap protocol, principalment perquè això no estava escrit a cap protocol. Llavors jo vaig publicar, després de parlar amb diversa gent de la junta directiva del Barça, que no hi havia hagut cap reunió de junta directiva amb aquest tema sobre la taula, que no s'havia acordat res i que això s'havia inventat el Jaume Masferrer en aquell moment perquè li va venir de gust inventar-se això. Què va passar? Que dues persones del Departament de Comunicació del Barça em van trucar, em van escridassar. Tota aquesta història bé, perquè m'ha preguntat si algú m'havia fet crits alguna vegada. De converses desagradables, sí. La conversa va ser super desagradable, però jo vaig negar-me a corregir la informació, perquè sabia que era veritat, i era veritat aquella informació. Assenteix amb el cap. Ja he dit jo que passaria això. Vaig negar-me a corregir aquella informació i els responsables del Departament de Comunicació del Barça al final van parlar amb el meu superior en el diari El Món, ha caigut la pataca, van parlar amb el meu superior, el van convèncer que jo m'estava inventant aquella informació i va canviar. Ell mateix va canviar la informació, va canviar el titular, el va adaptar a el que li deien al Departament de Comunicació del Barça sense creure el que jo estava dient, i jo era el seu cap d'esports, teòricament. I a partir d'aquí, pues res. Jo em vaig rebotar, evidentment, i vaig fer un article dies després, no criticant, evidentment, el meu director, només faltaria, sinó fent èmfasi en el control de l'opinió pública, en el control de la informació que volen exercir des de dins del club i que si no respectes, doncs t'intenten matxacar. I en aquest cas va ser així, vaig publicar això i al cap de 24 hores em feien fora. Et feien fora, no? Sí. Parlaves de les fonts d'informació, que algunes es cremen, de la mateixa manera deuen anar sortint noves oportunitats, no? I dintre de les corporacions, de les empreses, de les institucions, sempre hi ha moviments. Com es treballen aquestes fonts d'informació? Perquè no és fàcil guanyar-te la confiança d'algú que t'expliqui els draps bruts de casa seva, sapiguent que s'estan exposant al risc que t'acomiadin o que et releguin a darrere de tot, oi? Sí, no és fàcil, però... A veure com t'ho explico. O com m'explico, a veure com em faig entendre. No és fàcil perquè... I menys encara després d'haver publicat alguna cosa. És a dir, després del Barçagate se'ns van tancar encara més les portes. La gent no volia parlar amb nosaltres. Dins del Barça no es volia parlar amb nosaltres, ni tan sols per confirmar-nos si estava entrenant un jugador. No es volia parlar amb nosaltres. De fet, va haver-hi una frase que em va explicar una persona dins del club que em va dir quan es va produir això, el primer que van dir és a la SER ni els agafeu el telèfon. Els de la SER ni els agafeu el telèfon. No us sorprèn, suposo. No, clar, evident. No, potser jo hagués reaccionat de la mateixa manera, no ho sé, no ho crec, però és possible. Perquè és una situació de crisi, és una situació de molta tensió i, evidentment, agafar-li el telèfon a segons qui, potser et fots en un merder. Llavors, t'arrisques a que no t'agafin el telèfon, t'arrisques a que et deixin de contestar, t'arrisques a tot plegat, però també pot passar la part contrària, que és, a mesura que tu has anat traient temes que més o menys han tingut transcendència, que s'han anat confirmant tots al llarg del pas del temps, doncs hi ha persones que llavors sí que et confien en tu, sí que volen parlar amb tu per explicar-te coses. Potser es tanquen unes portes, les més implicades, però potser se n'obren d'altres. Que això a nosaltres ens va molt bé també, veure que hi ha gent que confia en tu per explicar-te una situació, per explicar-te el que sigui, i que tu llavors puguis tirar el fil per arribar al final, doncs està molt bé. I això ens ha passat, i a mi això em va passar també al diari. Tremolo una mica perquè tinc una mica de fred, no perquè estigui nerviós, que abans ja t'ho he comentat que tenia una mica de fred. En el diari El Món ja em va passar això també. Vaig treure una informació sobre el president de la Federació Catalana de Futbol, que era l'Andreu Sobies en aquell moment, i al cap d'un parell de dies vaig tenir 3 o 4 trucades de persones que havien patit alguna situació curiosa amb l'Andreu Sobies i els diners de la federació i tot això. I es van obrir més portes per seguir investigant temes. És a dir, que és veritat que a la federació es van tancar absolutament, com també s'han tancat en el Barça, però se'n d'obren d'altres. I amb això pots anar fent, pots anar treballant, no se t'acaba... I aquesta confiança es guanya a base de converses, de mostrar-los la teva transparència, de les ganes
de fer un bon periodisme, no de malmetre la imatge de ningú No, a canvi de no res, sinó sí, que és... No, sí, jo en relació amb Bartomeu, per exemple, la tinc bona. Sí? Sí, no és conya. Vull dir, és una cosa que... Estem a 28 de desembre, pot arribar... No és conya, no és innocentada. Tinc bona relació amb Bartomeu, però perquè sap que no hem fet res amb mala fe. És la nostra feina, i la nostra feina passava per això. I explicar que el Barça tenia contractada una empresa que es dedicava a difamar persones de l'entorn del club, polítics, periodistes. Sí que és veritat que amb certa gent sí que et generes mal rotllos. Probablement hi hagi més mal rotllo amb el departament de comunicació del Barça que no pas amb les persones implicades. Perquè el departament de comunicació és veritat que t'intenta portar. I de què no arribis, no? De què no acabis d'arribar a la informació. I perquè per ells és un incendi molt gran. Per ells és un incendi molt gran, perquè hi ha presidents o membres de junta directiva que han considerat que surti una notícia que afecti el club és culpa del director de comunicació que no ha estat prou a sobre d'això. I això, evidentment, no és així, perquè el director de comunicació no ha d'estar pel que surt a la premsa o no surt a la premsa, ha d'estar per poder comunicar bé, perquè el club comuniqui bé interna i externament i per apagar incendis comunicatius a dintre. Però per apagar incendis comunicatius a fora no és la seva feina. Però els tenen molt destinats a això. És veritat que ha passat, en els últims... Des de l'arribada de Rossell, del 2010, 8 caps de comunicació ha tingut el Barça, en 13 anys. Això és una inestabilitat tremenda. I això per què? Perquè és una màquina de destrossar gent, perquè és una màquina de desconfiances cap al director de comunicació, de trinxeres, evidentment, perquè el Barça sembla un parlament, el Barça. Hi ha els que són d'una banda, els que són de l'altra i es foten a matar els uns amb els altres, és terrible. I si hi ha dubtes una mica de l'estratègia ideada per presidència, per exemple, ja ets de l'altra trinxera i ja et foten foc. Ja ets de Bartomeu, ja ets de Laporta, ja ets de Rossell, ja ets de Núñez. I això, evidentment, ens afecta directament també a nosaltres. El tema de la responsabilitat com a periodista, ja més enllà de l'ètica periodística, tu quan estàs treballant un cas d'aquests i estàs per publicar-lo, saps la repercussió que això tindrà, les implicacions, fins i tot penals, que hi pot haver-hi al darrere, aquesta responsabilitat de dir, escolta'm, ho poso sobre la taula, ho explico perquè és així i ho heu de saber, es percep, es parla entre vosaltres o ja n'ets conscient des del primer moment que allò que estàs remenant és material sensible i de primera i aquí el teniu? Sí, això des del primer moment que vas confirmant, o sigui, vas fent etapes de la investigació i van confirmar les coses que tu més o menys preveies, o les hipòtesis es van confirmant, sí que vas veient que això agafarà molta volada o agafarà molta transcendència i t'has de curar en salut. El que en Sique sempre em deia, en Sique és el director del programa, en Sique Rodríguez, sempre deia, si dubtes, fes un pas enrere. Fes un pas enrere. Ves a la informació o a l'etapa anterior. Si tu tens 10 etapes i n'has confirmat 8, si la 9a veus que no hi arribes, torna enrere i ves a la 8. I a partir d'aquí, si surt la 9 i la 10 ja sortiran més endavant, però explica el que tens confirmat de l'etapa 1 a l'etapa 8. No t'arrisquis, tampoc intentis donar pistes del que pot haver-hi després. No generis informació que no tinguis contrastada. Informació em refereixo a que la gent pensi que pot haver-hi més coses. Intenta no fer-ho, perquè el que pot passar és que se't querellin o et demandin, el que sigui. I és veritat, és veritat que t'has de curar molt amb salut, amb el Barça aquest ens hem curat molt amb salut, sobretot amb el titular. Amb el titular i en vendre la informació, per exemple, va ser un afer molt important. Va ser un moment important perquè era molt fàcil, quan teníem confirmada la informació, era molt fàcil dir el Barça difama a les xarxes socials. Té uns perfils falsos a les xarxes i el Barça difama. Aquí ens haguéssim pogut enganxar els dits. Perquè no teníem la confirmació que s'ha produït a posteriori en un jutjat, però no teníem la confirmació que el Barça hagués encarregat difamar. Sabíem i teníem confirmat que el Barça tenia contractada una empresa i que aquesta empresa tenia unes xarxes socials
on es difamaven jugadors del Barça, on es difamaven periodistes, polítics, etc. Teníem aquestes dues coses confirmades. Per tant, el titular no ens la podíem jugar i vam acabar fent el Barça té contractada una empresa que es dedica a difamar membres de l'entorn del Barça, del club. Aquí tothom ja va interpretar el que era, però no podíem arriscar-nos. Llavors havíem de ser molt curosos amb totes les paraules, amb les comes, amb com explicar-ho, perquè no se'ns poguessin querellar. Explica'ns a la redacció com es viu el moment de fer clic i de publicar aquest titular tan estudiat, perquè es deu estar previst, en quin moment ho tenim prou madur per explicar-ho, de quina manera ho venem, si ho expliquem tot de cop, si ho anem fent per fascicles, però en quin moment, tal dia, tal hora, farem clic i es publicarà la notícia. Depèn exclusivament de vosaltres o hi ha altres factors externs que poden influir-hi? Amb el Barça Gate va dependre exclusivament de nosaltres, vam decidir nosaltres el dia que ho fèiem. De fet, vam tenir una reunió important per acabar de confirmar el tema un dimecres. Era un dimecres, vam gairebé confirmar el tema, el dijous es va produir una altra reunió en la que el vam confirmar al 100%, però la persona que ens va confirmar-ho tot, ens va acceptar, ens va reconèixer que allò era així, ens va demanar 24 hores per poder-ho parlar amb el president, amb Bartomeu. Llavors ens vam tornar a reunir el divendres amb aquesta persona i el divendres és un molt mal dia per la ràdio. El divendres és un dia que la gent desconnecta i ja no està per la informació, per la ràdio i per la premsa escrita. Els divendres no acostumen a haver-hi grans exclusives perquè la gent es desconnecta. La gent ja se'n va de cap de setmana, estàs més pendent d'altres coses que no pas de la informació. I llavors el divendres vam decidir que no ho publicaríem perquè no era un bon dia per treure-ho. Vam deixar passar el cap de setmana perquè jugava al Barça aquell cap de setmana, no volíem influir, i el dilluns següent va ser quan ho vam treure. No va ser, o sigui, no és una estratègia molt premeditada, és simplement tenir la informació tancada un divendres, dir que aquell divendres no és un bon dia per treure perquè la gent no hi és, per tant no publiquem el dilluns següent. I ho vam treure el dilluns, dia 17 de febrer del 2020, aquella informació del Barça Gate, i va ser aquell dia quan la vam explicar a la redacció, no la vam explicar abans. Els vostres companys, Sí, érem en Sique i jo de la redacció de la SER i en Sergi Escudero, col·laborador també, i amb què vam treure aquesta informació. Ho vam explicar el mateix dilluns al matí, vam reunir tota la redacció, vam explicar qui hi havia, van flipar bastant. Vam explicar com s'havia de treure, amb les paraules justes de com s'havia de treure, i a les 12 del migdia vam sortir amb això. Es dorm bé la nit abans de treure? No, que va. No es dorm? No, a més jo soc una persona que ho viu molt, i per exemple amb el cas Negreira, que és bastant gros també, jo vaig estar un mes que vaig tenir 2 gastroenteritis i 2 grips. Tot seguit. Vaig estar un mes. Quina casualitat, oi? Un mes que no sortia de casa pràcticament. I el dia que vam treure se'm va passar tot. L'endemà ja no vaig tenir res. I al moment que surt la notícia, reaccions de companys, de gent propera... Els companys habitualment molt bé, molt bé, tret d'algú que està més vinculat a l'afectat, perquè evidentment hi ha periodistes que estan vinculats amb les persones afectades, hi ha alguns que cobren fins i tot d'ells, i per tant aquests no et diuen felicitats, ni t'ajuden a fer-ne bombo, ni res d'això. Ara, la resta, amb el Barça Gate, et podria dir que el 95% dels companys ens van felicitar i ens van ajudar a transmetre la informació, ens van donar credibilitat al 100%. Amb el Negreira ha sigut diferent, amb el cas Negreira ha sigut diferent. Perquè el cas Negreira ja només no afectava a un sol president, com és el cas del Bartomeu amb el cas del Barça Gate, sinó que afectava molts altres presidents, i és una investigació que neix de l'agència tributària, que passa a Fiscalia, i això a la premsa catalana no està molt ben vist. O sigui, la Fiscalia espanyola a la premsa catalana li grinyola, per tot el que hem vist els últims anys, evidentment, no pot ser menys. Però aquest cas no té res a veure amb la política, encara que molts ho vulguin vincular, no té absolutament res a veure amb la política, com tampoc tenia res a veure amb la política el Barça Gate, que se'ns ha acusat a nosaltres d'estar al servei de Puigdemont i dels Mossos d'Esquadra amb la detenció de Bartomeu, unes històries que s'han inventat surrealistes per justificar una cosa que és injustificable. I en el cas del Negreira passa exactament el mateix, una cosa que és injustificable també, que si el Madrid, que si la Fiscalia, que si el govern espanyol per tombar el Barça, ara que va bé, unes històries també que... Ara que va bé, entre cometes, perquè el Barça molt bé, diguem-ne que no va. Però sí que és veritat que el cas Negreira és una mica més complicat
de donar-nos suport, una mica més complicat de donar-nos suport, perquè és molt sentimental. És molt diferent que un president hagi destinat diners a criticar mitjans o a premsa, que no pas que uns presidents en concret hagin destinat diners al número 2 dels àrbitres. Quan tota la vida al Barça s'ha dit que el Barça que és perjudicat sempre pels àrbitres, que els àrbitres beneficien al Madrid, que és això ho sap tothom, que beneficien al Madrid, i que sota la samarreta dels àrbitres hi ha la samarreta del Madrid. Clar, és xocant llegir que el Barça ha estat pagant 20 anys al vicepresident dels àrbitres, no? És bastant xocant. Això és un fet que és indiscutible. Això ha passat. Que després hagin sortit amb la seva i hagin beneficiat el Barça d'alguna manera, això ja és una altra història, que aquí no hi entrem. Que jo personalment crec que no ha passat. Perquè simplement el que crec és que no anaven destinats als àrbitres aquests diners. Jo crec que una altra història totalment diferent. Jo crec que anaven destinats a una altra persona. Però a Villar, jo crec que això és el Villarato. Crec, i parlant amb la gent que ha parlat públicament d'aquest tema, exdirectius de Laporta, exdirectius de Rossell, exdirectius de Bartomeu, que opinen exactament el mateix, que això és aquest complex barcelonista, que és un complex que pot ser justificat, evidentment, per tot el que ha viscut el Barça al llarg de la història i tot el que ha viscut el Madrid al llarg de la història, és un complex que pot ser justificat, que és el d'inferioritat respecte al Madrid i al seu poder en els estaments futbolístics espanyols, que és indiscutible que n'ha tingut el Madrid de poder. Però clar, en base a aquest complex, tu has intentat influir d'alguna manera, pagant uns diners. Més de 7 milions d'euros, no? En 18 anys, sí. No són tants, la quantitat sembla molta si la dius 7 milions d'euros, però 7 milions d'euros en 18 anys tampoc són tants diners anualment, però són diners, evidentment són diners, i és injustificat que tu li paguis al vicepresident dels àrbitres, no té cap justificació possible. Et faci o no informes, que no els feia, per cert, que ens han venut per activa i per passiva que feia informes aquest senyor ha dit, i a més no existeix cap informe seu, ho ha dit públicament el senyor Negreira, que ell no ha fet mai cap informe, que els informes, si és que n'hi havia, els feia el fill, i els feia a partir del 2015, del 2015 al 2018, abans no hi ha absolutament res. No se sap res. Tu ja has parlat personalment amb Negreira? Amb tots, clar, és que si no la feina no l'haguéssim fet bé, hem parlat amb totes les parts. I és que no hi ha justificació. Hem parlat amb tothom, hem parlat amb Rossell, amb Bartomeu, amb Laporta, amb Negreira, amb el fill de Negreira, amb el senyor Contreras no, perquè el senyor Contreras és un intermediari que feia d'intermediari entre el Barça i el fill de Negreira, però aquest senyor va morir el mes de desembre de l'any passat, amb la qual cosa no vam poder parlar-hi. Però hem parlat amb gairebé tots els actors d'aquesta, entre cometes, trama, i al final no ens hem frenat a publicar això perquè evidentment no hi ha cap prova que ens digui que és tot el contrari, sinó que és el que és. Tu ets soci del Barça? Jo soc soci del Barça, sí. Uns 62.000 i alguna cosa, sí. Bueno, ara fa 20 anys que soc soci del Barça. Segur que hi ha qui t'ha dit, quines ganes que tens, no?, d'anar a remenar porqueria al Barça, que prou problemes tenen. Si el meu avi visqués em hagués fotut una cara d'hòsties, perquè era més culer que... Bueno, sí, és veritat, hi ha molta gent que no acaba d'entendre que sent soci del Barça hagis pogut publicar tant el Barçagate com el Negreira perquè desestabilitza el Barça. Aquí hi ha dues coses. Una que és que som periodistes i la nostra feina és treure informació. Jo soc periodista del Barça, periodista que fa informació del Barça, per tant, hi ha molta gent que em diu per què no investigues el Madrid? Doncs perquè estic a Barcelona i la meva tasca és fer periodisme del Barça. I a la cadena SER, en el cas on estic jo, per exemple, hi ha un mogollon de gent a Madrid que es dedica a fer informació al Madrid. Jo no aniré allà a trepitjar-los el seu terreny i a dir-los que fan malament la seva feina. Només faltaria. A mi la meva tasca és Catalunya, sobretot Barça, i per tant el que faig és investigar el Barça i els equips catalans. I l'altra vessant és la vessant personal. O sigui, una cosa és professional, que és periodisme, i l'altra és la personal. Jo soc soci del Barça, jo soc molt culer, extraordinàriament culer, i per mi una de les responsabilitats del soci del Barça també és vetllar perquè el seu club sigui net i transparent. I jo no vull que en el meu club, que tant s'ha dit i redit, i a més hi era, anava a dir ja és, però hi era, les lletres més que un club a la graderia, que tant es diu que és més que un club i que té uns valors molt concrets i democràtic i tot el que vulguis, que estigui fent això.
Sí, jo no vull un club que estigui fent això. Jo vull un club net, transparent, polit, que evidentment faci honor al que diu que té uns valors socials que realment en els últims anys s'ha demostrat que no té. En el cas Negreira, us fa aixecar les orelles aquesta investigació de l'agència tributària i veieu que hi ha alguna cosa que no quadra i vosaltres pel vostre compte engegueu la investigació. En el Barçagate és diferent, allà és l'activitat que detecteu vosaltres a xarxes, no? Quan algú feia alguna publicació que criticava Bartomeu o la seva junta o alguna cosa, automàticament sortien cents de comptes a carregar-se aquella opinió. Exacte. En quin moment veieu que allà hi ha alguna cosa artificial o alguna cosa programada i que teniu tema? En el moment en què, provant de fer tuits a qualsevol hora del dia, tenies la mateixa gent responent-te, la mateixa. Llavors allà vam veure que alguna cosa estava passant estranya. Tu publicaves un tuit a la 1 amb una informació o amb una opinió i t'atacaven els mateixos 35. Els mateixos. Una opinió contrària a la Bartomeu, la Junta? Sí. Ho vau provar, això, Anem a mirar a veure quina reacció hi ha. Sí, t'atacaven els mateixos sempre. I els apuntàvem, aquest. Vale. Anem a provar-ho més tard. Anem a provar-ho a les 6 de la tarda, els mateixos. Anem a provar-ho a la matinada, els mateixos. Dius, hòstia, aquí hi ha 24 hores algú que està pendent del que et publiques. I això no pot ser normal. I el que ens va fer aixecar encara més les sospites va ser el moment en què Víctor Font diu que es presenta a les eleccions del Barça i aquelles mateixes persones en massa fan una estratègia, perquè es veia clarament una estratègia d'anar a tombar Víctor Font. Anaven a tombar Víctor Font, però clarament, des del primer dia. I allà vam veure que periodistes, oposició, també s'hi unien contra l'oposició, contra Víctor Font, eren antilaportistes radicals. Tenien algunes informacions d'alguns periodistes que deies, hòstia, això una persona de carrer no les té. Aquestes informacions sobre periodistes no pots arribar-les a tenir. Jo tinc un amic, molt amic meu, que tenia una parella i ho van deixar amb aquesta parella. I uns d'aquests perfils anaven a atacar-lo per aquí. I jo pensava, això molt normal no és. O sigui, atacs personals contra el periodista. Sí. I al final res, preguntant i repreguntant i tornant a preguntar, ens van explicar que Jaume Masferrer havia viatjat a l'Argentina a conèixer una empresa que es dedicava a la intervenció a les xarxes socials, a les difamacions, que havien participat en campanyes electorals contra, precisament, a favor de Correa a l'Equador, a les eleccions del 2013, si no m'equivoco. Van anar a favor de Correa, van fer campanya a favor de Correa, van participar també en eleccions a Argentina a favor de Macri. No sé si era l'Argentina o l'alcaldia de Buenos Aires, ara no me'n recordo quina de les dues era, però van participar-hi també molt activament, intervenint a xarxes socials, difamant els opositors, etc. I quan em van explicar això vaig dir, hòstia, això és... Vull dir, està cantat que va per aquí, que el tema va per aquí. I a mesura que vam anar passant els mesos i vam anar fent preguntes i reunions, doncs vam acabar confirmant. Vam acabar confirmant amb un document, encara me'n recordo això, un document que ens va arribar de manera anònima. Ens va arribar, evidentment, després el vam contrastar amb totes les persones importants que l'havien de contrastar, però ens va arribar aquest document i en aquest document sortia, era un informe que havia fet una empresa, aquesta empresa concretament, en el qual s'analitzaven unes xarxes socials, uns perfils de xarxes socials, que se'ls deien comptes no oficials Futbol Club Barcelona. I eren precisament aquests comptes que sortien tant a Twitter com a Facebook. El tema dels anònims, si hagués l'Albert Llimós, ens en parlaria llargament, perquè en reben moltíssims. No sé si en l'àmbit de l'esport se'n reben tants, però en qualsevol cas els hi has de donar la importància o la credibilitat que es mereixen fins que es demostri que no ho sigui, no? Però els anònims també formen part de tot aquest joc, oi? Sí, totalment. Els anònims vols dir els anònims de Twitter, o de xarxes socials. O que us arribi un correu electrònic d'una persona que no s'identifica, però que us dona a conèixer una informació i tu decideixes si decideixes si estires el fil o si allò queda allà. Sí, això és important. Si tens algun correu d'un anònim que t'explica alguna història, doncs si estires el fil i veus que s'acaba confirmant, doncs aquell anònim és una font important, no? També pot ser que tinguis una font que et vulgui posar a prova i et vulgui perjudicar i t'explica una notícia que sigui falsa, no?
però bueno, sabem també com treballem tant l'Albert Llimós com jo, com el Sique, com el Jordi Martí o el Sergi Escudero. Un anònim que ens explica una informació falsa no servirà per res, perquè si no contrastem la informació no la publicarem, la qual cosa no serveix per res. Però bueno, sí, fer-nos perdre el temps una mica sí que ens farà perdre el temps, però no se sortirà amb la seva. Els anònims de xarxes, això... Jo tinc una gran contradicció amb les xarxes, perquè a mi és una cosa que m'agradava, però ara ho detesto. Ara el Twitter és un femer, no serveix pràcticament per res. Segueixo 90 i poques persones, que són les que, entre mitjans i persones que em dedico a... que em poden informar, no? Em poden informar sobre notícies que en aquell moment no hi estic treballant i poden ajudar, però és que em sembla que ho hem pervertit absolutament i hi ha tanta toxicitat que al final és que t'acaba avorrint. Jo he estat pràcticament un any, la Gina ho sap, pràcticament un any sense piular res, sense entrar pràcticament al Twitter, perquè és que entraves al Twitter i tot eren fotografies de rates que t'amenaçaven, sobretot arran del cas Negreira. Anònims, eren anònims que t'amenaçaven i que es passaven el dia insultant-te i això al final cansava. També. Hi ha gent que li afecta més que d'altres, a mi m'afecta relativament perquè me'l tanco i no passa res, però hi ha gent que li afecta més que d'altres. Va haver una persona a la redacció que va venir i va dir és que la meva filla agafa l'iPad i entra al Twitter i veu que el seu pare l'insulta tot el dia per formar part de la redacció d'esports de la ràdio i això no és gens agradable, per certes persones no és gens agradable. Però sí, els anònims, jo al Twitter o a les xarxes, a mi no m'agrada ser taxatiu, però jo crec que hauria d'haver un filtre. És a dir, tu no pots entrar en una xarxa social i insultar algú de manera anònima, perquè tu pel carrer, tu no vas pel carrer i li dius a una persona imbècil, perquè no pots amagar-te darrere de l'anonimat, no? Tu ets una persona que estàs mirant a la cara a un altre i dius imbècil. A la xarxa és molt fàcil fer això. No hauria d'estar permès, crec, no hauria d'estar permès. Perquè pel carrer no està permès, si tu vas pel carrer i algú et diu imbècil, tu el pots denunciar. D'aquí que molta gent com tu se n'estiguin retirant o que n'estiguin fent un ús purament professional i deixant tota aquesta banda. Sí, perquè està tot pervertit. Està tot pervertit. En el cas Negreira nosaltres ens vam fixar que la majoria de gent que ens insultava diàriament eren perfils que es dedicaven únicament a insultar-nos a nosaltres i també a insultar Esquerra Republicana. Era bastant curiós. No sé qui els portava, no sé de qui eren, però eren uns perfils que tenien dos objectius, matxacar-nos a nosaltres i matxacar Esquerra Republicana. No sé per què, perquè més relació tampoc en teníem nosaltres. Segur que no ets ni el primer ni l'únic que deixa de seguir les xarxes socials per aquests atacs personals. I llavors si pugem un nivell més, que ja no són atacs personals sinó que són denúncies i querelles, quan treballes en aquests nivells d'informació t'exposes a això. Suposo que per prevenir-te tot el que expliques ho tens més que documentat i ho pots anar a defensar davant de qualsevol jutge, però t'has trobat amb querelles i denúncies. Sí, amb el cas Barça-Guet ens en trobem amb una amenaça, amb un burofax, amenaça de querella. Per part d'un periodista que es diu Albert Lesan, que ens va amenaçar en querellar-se contra nosaltres. A més ho va fer públic, se'n va anar a la tele i va dir m'he querellat contra aquests que diuen que cobro, del periodista Bartomeu. Que es veia implicat amb aquestes informacions, Sí, nosaltres l'únic que havíem fet era explicar un informe dels Mossos d'Esquadra on es deia una sèrie de periodistes que havien rebut diners amb contractes i ja està, bàsicament això. I us deuríem prenyar perquè va sortir el seu nom i ens va amenaçar amb una querella i se'n va anar a la tele a explicar que ja havia pres accions legals. Això per al cas al Barça-Guet. Això Barça-Guet. I pel Negreira també? No, pel Negreira res. No? Pel Negreira no hem rebut res. I pel cas Barça-Guet, a banda d'aquest periodista, no hem rebut absolutament res més tampoc. És que les informacions que vam donar són així. La informació és la que és i és certa, i la Negreira, tal com la vam explicar, també és certa, perquè en cap cas, encara que s'hagi volgut vendre que la SER va dir que el Barça havia comprat àrbitres, en cap cas la SER va dir que el Barça havia comprat àrbitres, la SER va dir, vam dir, que el Barça havia pagat diners a la societat del vicepresident dels àrbitres. Ja està. A partir d'aquí la gent va interpretar el que va voler. I per tant no hem rebut cap querella tampoc, ni cap denúncia. El que sí que jo n'he rebut una de demanda. Va ser una demanda que en va posar el
Ja et diria que és la investigació menys transcendent que he tingut, menys transcendent, perquè quasi ningú la coneix, però la que em va portar a jutjat. Què és? Que és una investigació que li vaig fer en 3 fascicles, perquè era massa llarg i vaig dividir-ho en 3 dies diferents, no perquè volgués donar-ho això amb 3 tongades per tenir més repercussió, perquè és que era massa llarg tot plegat. El president de la Federació Espanyola de Ball Esportiu. Ball esportiu. Els balls de saló, els típics balls de saló. Vaig investigar aquesta persona perquè un amic meu tenia una germana que s'hi dedicava i l'havien putejat moltíssim, els diners s'anaven por ahí, els jutges estaven totalment manipulats, perquè els jutges els posava el mateix president, hi havia jutges que inclús jutjaven a les seves parelles que entrenaven, bueno, era un escàndol. Sí, tremendo, jutges que jutjaven a parelles que ells mateixos eren entrenadors personals d'aquelles parelles, una cosa sensacional. I aquest senyor es va emprenyar com una mona perquè va sortir aquest tema, el van fer fora de la Federació Internacional de Ball Esportiu, però de l'Espanyola no va dimitir. Això costa molt que dimiteixin de l'Espanyol. Si no hi ha un escàndol de dimensions mediàtiques brutals, aquí no dimiteix ningú. Però aquest senyor no va dimitir. És més, va utilitzar la federació per fer aquesta demanda, per portar aquesta demanda. Ell em va demandar i la federació també, dient que havia afectat això a la federació, aquesta investigació, que és tot el contrari. De fet, el jutge va dir que la investigació havia afavorit a la federació, que és precisament el que et deia abans de netejar la imatge, netejar un club, el Barça, per exemple, volem que sigui net, no? Doncs la federació exactament igual. Les federacions que són d'àmbit estatal, no públiques, que si no aquí s'emprenyarà Rubiales també. Són administracions, són institucions d'àmbit privat, evidentment, però que tenen subvenció pública i en aquest cas, amb subvencions públiques, havien estat tocant els diners d'una manera que no tocava tocar. I aquest senyor es va emprenyar com una mona, em va posar una demanda pel dret a l'honor, una demanda que va pagar la federació, que se l'hagués hagut de pagar ell, però la va pagar la federació, i una demanda que vam acabar amb judici perquè em van demanar no sé quants diners, 150.000 euros em penso que em demanaven, a mi m'arruïnaven, de per vida, m'arruïnaven si això tirava endavant. Em van demanar 150.000 euros o una rectificació, i vaig dir, no penso rectificar perquè la informació és certa. I tothom deia, estàs boig, però si aquest tio no és ningú, i la federació aquesta no és res, em demanen 150.000 euros, com et toqui un jutge fatxa sabent que tu ets indepe, com et toqui un jutge fatxa ja veuràs tu la que et lia. Bueno, total, vam anar a judici i vaig guanyar i amb costes, vull dir que em van pagar els advocats perquè la informació era tal qual. I ara que tenim entre mans, esteu treballant amb algun tema que ens puguis... Estem treballant. Hi ha alguna coseta, però ja veurem si surt o no. Seguiu-lo, si no el seguiu encara, seguiu-lo amb ell i el programa perquè realment a nivell periodístic tenen temes molt ben treballats i a part del dia a dia de l'actualitat esportiva, però sí que volíem parlar d'aquesta faceta, del periodisme d'investigació, que no és el més habitual. Fixeu-vos la majoria de mitjans de comunicació que seguiu tots habitualment, que les informacions que es donen són les informacions que anomenem del dia a dia, de seguiment de temes d'actualitat, de successos que puguin passar, però aquesta feina de formigueta, d'anar rascant, de ficar el nas on no volen que fiquis el nas, teníem moltes ganes de parlar-ne. Anirem acabant perquè se'ns acaba el temps, hem de donar... Sí, perquè jo estaria aquí parlant... Els premis Lafals. M'allargo, perdó. Molt bé. Demà publiques un article al Nació Digital, oi? Sí, els divendres, sempre. Sobre l'obsessió de control que hi ha sobre l'opinió pública, no? Sí, des de Núñez fins a l'actualitat. Sí, aquesta obsessió que és permanent en tots els presidents. Més que els presidents, els assessors dels presidents. Estan obsessionats en que es parli bé sempre de la gestió del president i que no se'l critiqui. I això porta a casos com el Barçagate, no? I a partir d'aquí, valorem una mica, o valoro, una mica tota la feina aquesta dels assessors presidencials i els departaments de comunicació que estan a vegades més per controlar l'opinió que hi ha fora que no pas la informació que tenen a dins. Molt bé, doncs ja ho sabeu, demà al Nació Digital i si no a Ser Catalunya, els seus comptes de xarxes socials i el ressò també n'anirem parlant. Adrià Soldevila, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Molt bé.
Bé, els Premis Lafals pretenen valorar la tasca de persones, entitats o empreses que d'una manera o altra han contribuït amb Santa Coloma de Farners. Abans de lliurar els guardons, ens agradaria explicar el procediment emprat per triar els guanyadors. El Consell de Redacció de la revista proposa uns candidats i els envia al Consell de Savis, format per persones que han participat al ressò al llarg dels seus 55 anys de vida. Tots plegats votem un candidat de cada categoria i es fa el recompte final. Els Premis Lafals tenen dues categories. Una és el Premi Lafals a la projecció exterior, que vol valorar persones, entitats o empreses que amb la seva tasca han donat a conèixer el nom de Santa Coloma arreu. I aquest any el guanyador és... Ja fa uns anys, no gaires, que una colla d'amics es van animar a muntar una cooperativa per fer ratafia, licors i tota mena d'activitats relacionades amb el món d'aquests efluvis meravellosos. En poc temps han aconseguit ajudar a col·locar encara més Santa Coloma a l'epicentre mundial de la ratafia. Com a premi a una gran iniciativa que estem convençuts que amb l'embranzida que porten encara ens han de sorprendre més, el Premi Lafals a la projecció exterior 2023 és per la cooperativa La Sobirana. Hola, què tal? Bones. Ens fa molta il·lusió ser aquí, és molt divertit. És una mena de Nobel colomenc. Ara bé, haurem de pensar on el posarem. On el posaríeu de l'oficina? No, que es vegi bé. A dins de... Sobre l'ordinador de l'Ernest. Bé, res, bon vespre a tothom. Moltes gràcies per ser aquí avui i sobretot gràcies a la revista Ressò per aquest reconeixement. És tot un honor i un orgull que la revista local del nostre poble hagi pensat en la nostra activitat, en la nostra feina i el nostre projecte per aquest premi. És un honor i un orgull i també és una mica una sorpresa perquè a vegades ens passem el dia filtrant, embotellant, fent talls de ratafia aquí, traginant ampolles amunt i avall i no acabem de pensar mai com ens entén la gent del nostre poble, els nostres veïns, els nostres amics i la nostra família. I mai som gaire conscients de si realment ens coneixen i saben el que fem en el dia a dia. Era divertit perquè a vegades et trobes encara gent al carrer i diu però us guanyeu la vida amb això, treballeu, això no és un hobby. Llavors, per això ens agrada molt que ens ho reconegueu amb aquest premi i és superimportant per nosaltres. Merci. Jo em deixareu fer una prèvia que no és sobirana, que és com que hem parlat de periodisme, com que hem estat parlant de periodisme d'investigació i ja que són... que la data és propera, un dels casos importants també de periodisme d'investigació que ha sortit aquest any i que ens toca de prop com a farnesencs és tots els casos d'espionatge d'estat en els moviments independentistes i socials que s'han vist i que justament el proper 16 de gener es fa... O sigui, que una dels mitjans que hi ha participat és La Directa i que un dels seus periodistes de capçalera, en Jesús Rodríguez, ha estat també acusat de terrorisme en la causa del tsunami i el proper 16 de gener es fa un concert solidari amb ell per la seva defensa. Les entrades ja estan exhaurides però hi ha una fila zero per si algú vol contribuir-hi encara que sigui sense anar en el concert. Per tant, teniu fins al 16 de gener per donar suport i per dir que periodisme d'investigació no és terrorisme. I segueixo amb el discurs de la Sobirana. Com sabeu, enguany hem celebrat el 5è aniversari de la Sobirana. Com deia abans l'Albert, ha fet 5 anys que 3 amics que havíem coincidit al CAU i a la Bulla
i que no teníem ni idea de gestió empresarial ni d'on ens estàvem posant, vam decidir tirar endavant un somni que segurament era molt il·lús i difús i que era complicat, que era de crear els nostres llocs de treball a Santa Coloma, fer-ho sent nosaltres mateixos i fer-ho al voltant de la ratafia. I aconseguir-ho, haver aconseguit 4 llocs de treball per persones joves al voltant de la ratafia amb aquests 5 anys i sense una gran inversió no és fàcil. Ho hem aconseguit gràcies a molt d'esforç i sacrificis fins i tot. Suposem o esperem que també gràcies a haver tingut alguna mica de visió i d'algunes habilitats quan calien, sobretot gràcies a estar molt ben acompanyats d'entitats i persones clau, però segur que no hagués estat possible enlloc més que Santa Coloma de Farners. La Sobirana no podia néixer a cap altre lloc. Santa Coloma tenia el llegat, el pòsit, el substrat, on un projecte com el nostre podia fructificar, i per això vam decidir que havíem de ser una cooperativa, que com que bevem d'aquest substrat no podíem aprofitar-nos-en des d'una altra forma jurídica i que per això havia de ser emmarcat a l'economia social. Per tant, ens agrada també entendre aquest Premi La Falç com un reconeixement a aquesta mirada. I és que aquests 5 anys hem necessitat molt de Santa Coloma i l'hem exprimit força, ho farem més, i també a vosaltres. I això no canviarà perquè us necessitarem. Com a socis treballadors de la Sobirana us necessitem. Ara ve falca publicitària. L'any vinent fem un pas gegant. Sempre que hem fet un pas hem pensat que era gegant, però crec que aquest sí que serà gegant. Ens ha quedat petitet el nostre obrador que acabem d'estrenar i necessitem mudar-nos a un espai més gran i més còmode. Això vol dir molta inversió i molta feina i no serà fàcil, però muntarem una fàbrica de ratafies que serà espectacular. Com ens podeu ajudar? La majoria segur que ja ho feu, però hi ha moltes formes de fer-ho. La millor és apuntar-se a la Comunitat Sobirana, que és un grup de persones que creuen en la cooperativa i donen suport actiu. Això després ja es fotrem la xapa fora, no patiu. És una mena de grup de subscriptors que rebeu un lot d'ampolles anual, pagueu una quota anual i podeu participar d'una trobada que fem anual conjuntament i on us expliquem una mica el feedback de la cooperativa. En tot cas, és això, fora després farem un brindis de ratafia i us fotrem una mica més la xapa. Però n'hi ha moltes altres formes d'ajudar-nos a que això tiri endavant. La que sempre ens fa més il·lusió és que quan aneu a un sopar fora amb la família o amb els amics porteu una ampolla de ratafia. A qualsevol dinar, com aquest tresor que també us pertany a vosaltres, perquè nosaltres l'únic que fem és embotellar el patrimoni local que és la ratafia. O també recomanar els nostres tallers o les activitats, o simplement aprenent a fer la ratafia pel vostre compte i recuperant receptes familiars. Tot això per nosaltres és un super mega actiu. I acabem, també aprofitem per dir-vos que no només us necessitem o no només us diem que us necessitem com a membres de la Sobirana, sinó que també us necessitem com a farnesencs i farnesenques que som, com a veïns, conciutadans, també us necessitem. I necessitem que no deixeu que guanyi el discurs de que som un poble on no es fan prou coses, on mai ens posem d'acord, que cada cop és més dormitori. Creiem que hi ha molta gent que demostrem que Santa Coloma té moltes potencialitats i que necessitem saber-les a veure, aprofitar-les per transformar la realitat. Cadascú des del seu àmbit, sigui la feina, el temps lliure, quan anem a comprar, des de dins de l'Ajuntament, participant de les entitats o donant suport a la seva feina. Ens necessitem per fer una ciutat més cohesionada, més justa, menys desigual, i nosaltres ho intentarem seguir fent des de dins i des de fora de la Sobirana i esperem estar amb tots vosaltres. Moltes gràcies al ressò i endavant. Gràcies. El segon guardó és el Premi La Falç de la Constància.
En aquest cas, es pretén homenatjar aquelles persones o entitats que de forma desinteressada i amb molta dedicació han contribuït a millorar Santa Coloma, potenciar el teixit social colomenc i a fer la nostra ciutat més rica en tots els sentits. Aquest any la guanyadora és... El món de les entitats és clau per una bona salut social. Darrerament hem tingut més dificultats del compte, però en alguns casos aquests problemes s'han transformat en un ressorgir important. Per haver mantingut la flama durant més de 50 anys i per animar-los en la nova etapa que han encetat aquest any, el Premi La Falç 2023 a la Constància és per l'agrupació sardanista Farners. Molt honorable expresident de la Generalitat de Catalunya, il·lustríssima alcaldessa, regidors, autoritats, amics i amigues. Primer de tot m'agradaria agrair la tasca de tots els que feu possible la revista Ressò, un altaveu de la suma de tot el que va passant al nostre poble, deixant-ne un llegat formidable per les generacions que ens succeiran. Ha de ser un orgull pel poble també que en el seu dia la revista Ressò decidís crear aquests premis, la Falç, i que el Consell de Savis i el Consell de Redacció, com molt bé dieu, hagueu decidit a través dels vostres vots que el Premi a la Constància en aquesta 15a edició es lliuri a l'agrupació sardanista Farners. Per tant, moltes gràcies. En aquest cas, en soc jo el representant des de fa tan sols 9 mesos, juntament amb els companys de la Junta a qui vull nombrar per l'esforç que hem fet plegats a l'hora de tirar endavant la plec d'aquest any i altres activitats recuperades del passat i alguna de nova. Són en Pere Coma, la Maria Teresa Comalat, la Gemma Horta, la Maria Dolors Casadellà, la Paulina Puigmitjà, la Marta Noguera i 2 col·laboradors molt implicats, la Roser Carrillo i l'Aleix Albuixec. Però, evidentment, el guardó de la Constància a una entitat és fruit de la seva trajectòria, com ho bé deies tu, Albert, ara fa uns moments, i en aquest cas dels 51 anys d'història de l'entitat. I per això hem volgut que fos aquí avui el fundador i primer president de l'entitat, en Joan Bruguer, que des de va iniciar-se fins a l'any 83 i va estar acompanyat per en Joaquim Trias i en Josep Márquez. Però també els 2 presidents que el van rellevar, en Joan Bruguer, que van ser en Francesc Ferragut Casas, que també està aquí present, del 83 fins al 1990, i tot seguit va ser en Josep Maria Puig, del 91 fins al 2023, o sigui, fins al març d'aquest any, 22 anys al seu càrrec, i que malauradament ens han informat a les 6 de la tarda que no podia estar entre nosaltres perquè ha agafat la Covid. I també vull fer un especial reconeixement a en Vicent Joan, que tots coneixem, que és probablement la persona amb qui tots els presidents hem coincidit i hem rebut la seva ajuda i que malauradament a les 6:15 també ens ha informat que no podia assistir a l'acte perquè es trobava malament. I, sens dubte, a tots els socis i sòcies que han donat suport a l'entitat. És un mèrit, sens dubte, de tots plegats i també de les institucions i sponsors. Amb el poc temps que porto en el càrrec, també m'adono que hi ha moltes anècdotes i històries al darrere. Una d'elles és que Santa Coloma de Farners és l'única ciutat pubilla, el 1981, on hi va coincidir en aquella ocasió el president de la Generalitat, llavors el molt honorable senyor Jordi Pujol, i el cardenal Jovany. Això m'ho deia en Joan ahir. Llavors, totes aquestes anècdotes i activitats que s'han portat a terme, esperem en un futur no molt llunyà poder-les aglutinar en algun format o altre i fer-ho extensiu a tots els que estem aquí i a Santa Coloma.
Però realment què ens du aquí? I és la sardana, que tal com va plasmar Joan Maragall, és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan, és la dansa sencera d'un poble que estima i avança donant-se les mans. Avui qui rep el guardó a la Constància és l'entitat que potencia ballar la sardana, però la sardana va més enllà. Per poder-la ballar cal una cobla i ves per on, el 2012, va ser la cobla La Flama de Farners qui va guanyar el Premi a la Falç a la projecció exterior. I per poder-la tocar calen individualitats de músics i també compositors, que per sort Santa Coloma en tenim i de destacats. Així doncs, esperem completar la trilogia de premis en un futur. I aprofito per reivindicar els valors de la sardana. En una societat amb moltes activitats alternatives, en un món on hi falta molta més complicitat per la pau. I la sardana la volem entendre com la dansa de l'amistat, oberta a tothom. I ja a nivell de poble sí que volem contribuir en un lligam més estret i transversal entre les entitats del poble coordinades per l'Ajuntament. Es diu que les entitats som un dels motors del poble, que de forma desinteressada i amb molta dedicació ajudem a potenciar el teixit social colomenc. Doncs ens sentim correspostos amb aquest premi i ens dona forces i il·lusió per seguir treballant amb aquests valors i perquè perdurin en l'ADN de l'agrupació sardanista Farners. Mantenir les tradicions des del poble per ajudar a la cultura catalana. En nom de l'agrupació us esperem a les diferents propostes i ballades del 2024, que ja anirem anunciant. Si us voleu fer soci, aquesta crida d'espoiler que aquí anunciaven, doncs també l'aprofitem nosaltres i desitjar-vos unes bones festes i pròsper any 2024 a tots. Moltes gràcies. La tauleta molt bé, molt xula preparada. Moltes gràcies. Ja estem, vull dir, si voleu quedar-vos a veure com fem les fotos, cap problema, però en principi l'acte ja el tenim llest.